La Generalitat informa. El risc d'incendi a la Comunitat Valenciana és baix a Castelló i a l'Horta i Ribera Baixa de València. A la resta de la comunitat, el risc d'incendi és alt. Recorda, queden prohibides les cremes agrícoles fins al 16 d'octubre, llevat que el pla local ho permeta expressament. Ja saben, màxima prudència. Estopa el foc.